Al laboratori estem investigant un tractament per l'esclerosi múltiple. És una malaltia autoimmunitària, és a dir, hi ha cèl·lules del sistema immunitari que ataquen una substància pròpia del propi cos, i aquesta substància és la mielina. La mielina es troba en el sistema nerviós central, que és el cervell i la medul·la espinal. Aquestes cèl·lules, la mielina es troba recobrint tot l'axó de la neurona. Aquestes cèl·lules que la reconeixen com a estranya l'ataquen i trenquen la mielina. Després de moltes vegades que aquestes cèl·lules han reconegut la mielina i l'han atacat, es produeix un dany neuronal, és a dir, una pèrdua neuronal que pot afectar a la visió, a l'oïda, a la parla, a la mobilitat de les extremitats, als esfínters. Actualment no hi ha cap tractament, sí que hi ha tractaments que permeten tractar el dolor o bé fer que la malaltia evolucioni més lentament, però curar-la no n'hi ha cap. La finalitat del nostre projecte és aturar la malaltia. El que fem és agafar aquestes cèl·lules del sistema immunitari que estan equivocades i les reeduquem. Això com ho fem? Doncs extraiem la sang del pacient, traiem els glòbuls blancs i a aquests glòbuls blancs els hi posem la mielina, fragments de la mielina, i els hi posem unes altres substàncies. El que ens permeten és ensenyar a reeducar la cèl·lula, és a dir, ensenyar-li que la mielina és una substància pròpia del cos i que no l'han d'atacar. Llavors, aquestes cèl·lules, un cop hem comprovat que realment s'han reeducat, les tornaríem a posar en el pacient, de tal forma que no atacarien a la mielina i que quan veiessin unes altres cèl·lules els bypassarien el missatge, amb l'objectiu final de poder parar la malaltia.